Aquesta jaqueta era del teu pare. Em vas prometre que no parlaries d'ell. Si poguessin fer-te unes preguntes, només unes... Ja t'he dit que no hi ha res a recordar i que això no canviarà mai. La vaig cagar. Estic fent unes coses. Coses? Ara. Quines coses? La Què meva estàs fent? vida, mama. Estic fent la meva vida. T'has oblidat de mi? Sí. Ser allò teu... Pensaves que no me n'assabentaria? Només volen saber si el vas veure. No, digui quina emergència té. És la meva Lucy. T'assembles molt a ella. A la meva edat ja no recordes gaires coses. Déu meu! Oh, Harry... La caixa de les fotos no hi és! Ei, què fas? Estava molt preocupada. Només m'he girat un segon i ja Sophie. no... Crec que això no funcionarà. Saps què? És igual a la merda! No va ser culpa teva, no podries haver-lo aturat. És una mica més complicat que això. Tinc un petit problema. No, sisplau, no te'n vagis, En acabar l'institut ens havíem de mudar a Nova York. Nova York era el teu somni. I quin era el teu? Potser ho eres tu. T'estimo. Per què? Perquè t'estimo. Doncs jo no t'estimo.